fa més de 2 quilòmetres de via que marquen el recorregut de la façana marítima de Palma s'anomenaran Avinguda Adolfo Suárez. Així ho ha anunciat avui l'Ajuntament, en compliment d'un acord de ple. La nova denominació es farà efectiva una vegada que aquest tram de l'autovia sigui recepcionat pel consistori com a vial urbà. Bon vespre, una part ben visible d'aquesta nova façana marítima de Palma la conformen el Palau de Congressos i l'hotel adjacent. Avui, després de 2 anys aturades, s'han reprès les obres. Les feines duraran aproximadament 1 any i hi participaran prop de 200 operaris. L'Ajuntament ha garantit avui que les obres no s'aturaran fins que no s'obri tant el Palau com l'hotel. L'Audiència Provincial dictarà aquesta setmana l'ordre d'empresonament de Jaume Matas. Una vegada la rebi, l'expresident del govern tindrà segurament entre 5 i 3 dies per ingressar a la presó per complir 9 mesos per tràfic d'influències. Institucions penitenciàries decidirà on ha de complir condemna amb Matas, però el més habitual és que el pres estigui a prop d'on resideix i on té la família. L'exministre fa la seva vida a Madrid. 2 ciclistes estan molt greus després de patir un accident avui hora baixa a la carretera de Sestanyol, al municipi de Llucmajor. Els han vestit per darrere un vehicle que circulava en el mateix sentit. La Guàrdia Civil investiga les causes de l'accident que s'ha produït en un tram de poca visibilitat. Govern i escola concertada arriben a un acord pel qual l'executiu els abonarà 14 milions d'euros en concepte d'endarreriments acumulats des de 2009 i l'actualització de les nòmines del professorat. El pacte s'afirmarà demà i serà ratificat dimecres a la mesa sectorial. Contràriament al que sembla, l'augment de les temperatures no és enemic de l'eixugador de cabells. Les perruqueries de Mallorca, com aquesta, a Palma, han augmentat els ingressos els darrers 3 mesos. La proliferació de casaments, batejos i comunions n'és una de les causes, però també que els costums han canviat i que a principi de l'estiu aprofitem per cuidar-nos més els cabells. I avui vespre s'inaugura una nova edició del Festival de Cinema Mediterrani de Menorca, al Mèrit. La 6a edició del Festival de Cinema de la Mediterrània és a punt de començar aquí, a la plaça de la Catedral de Ciutadella, l'espai emblemàtic que l'ha acollit des de la seva primera edició. A les 9:30 es donarà el tret de sortida per les més de 50 projeccions que es podran veure durant tota la setmana. La primera d'elles serà avui a les 10 en la presentació per part de l'actriu Natàlia de Molina, guanyadora del Goya Actriu Revelació, per part de la pel·lícula Vivir es fácil, con los ojos cerrados, del director espanyol David Trueba. I després dels esports escoltarem la proposta que ens tenen preparada els joves cantants del cor de Sant Marc, que tornen a Mallorca per presentar el seu darrer disc. Els joves, coneguts per la pel·lícula Los chicos del coro, actuaran avui vespre a Pollença, demà i dimecres a Castell de Baibó i divendres a Sóller. El temps d'esports, com va? El Mallorca finalment destinarà més doblers a la partida esportiva. Així ho ha decidit el Consell d'Administració. La reunió d'avui ha servit perquè els membres del Consell pactin perquè es pugui arribar dels 4 als 6 milions d'euros per poder confeccionar, sobretot, la plantilla del primer equip. També s'està a l'espera de poder alleugerir la plantilla amb els jugadors que més cobren, com Alfaro i Insue. L'equip ha complit avui amb el primer dia d'entrenaments. Molta gent del planter i 5 incorporacions noves. Alemanya aconsegueix el títol de campió del món per 4ª vegada després de superar 1-0 l'Argentina a la pròrroga. I així es va viure a les Illes Balears entre els turistes alemanys i els residents argentins. CTV Navides ha arribat avui migdia d'Alemanya, on ahir va aconseguir la medalla de plata a l'europeu de piragüisme. Després ho veurem tot.